Plaça de Sant Joan de Cardedeu, 8 del vespre. La gent pinja escrits per la plaça per mostrar el seu desacord amb com funcionen moltes coses d'aquest món i d'aquesta societat en la que vivim. Sí, els indignats es van tornar a trobar, i és que era dimecres. Previ a l'assemblea, va haver-hi la protesta, que com ja és habitual, va començar amb soroll de cassoles, xiulets i diferents objectes. Acabada la protesta, va començar l'assemblea, on, per ordre, van anar sortint les diverses comissions per informar de en quin estat es troben les coses que cada comissió està treballant. Els punts es van anar discutint i aprovant seguint els ja clàssics moviments de les mans en l'aire amb els palmells ben oberts. Vostè veus què volem fer. Llavors jo us proposo de fer una votació. Així doncs, dimecres que ve tornaran a ser-hi per deixar clar que un món millor és possible. Són falta estudiants, universitaris, instituts. I llavors la idea és que ens ho llegim i els dimecres ens reunim, parlem. Que ens van dir els companys de salut que el seient doncs, de una queixa com a corda de guencs. O sigui que una mica ens hem de passar informació, però...